Com però sou? Bé, d'arriba. Comencem el concert. Tachin, tachin. Bueno, bon dia a tothom, a totes i a totes i totes i tots. I en primer lloc, el que sí que vull dir és que aquí estem tres representants de la COP, però aquí tenim a tots els membres que hem estat a la COP i que ens hem aventurat amb aquesta, per mi mai millor dit, amb aquesta aventura de la pedagogia sistèmica. I agrair a l'Anna Sant Joan, que ha estat en tot moment apoyant-nos, dient-nos sí i amb tot aquest suport, vull dir, facilitant-ho molt i molt i molt. En Xavi Buscà, un incondicional també dels educadors, que sempre ens apoya amb tot i sempre tenim un sí. En Jordi Camps, que també vull dir, ha cregut en aquest projecte, vull dir, quan ho han presentat, i bueno, per nosaltres ha estat això molt, molt potent i molt, molt important. Bueno, dit això, vam apostar per aquesta mirada, com deia la Carme Tosset, amb aquesta mirada sistèmica, perquè els educadors, jo ja porto bastants anys i estic al Puig, i sempre hem tingut la inquietud aquella de supervisants, no? De que hem demanat supervisió i que demanàvem supervisió, i entenem, per un costat, que ho demanem a la institució, i clar, de vegades dius, bueno, sempre ho demanem a la institució, com el pare o la mare, i de vegades dius, bueno, jo què hi poso de la meva part, no? I en el meu cas, jo m'he buscat, diguem, fins ara, aquests moments, que ara tenim la supervisió o la covisió, la tenim dintre, l'he buscada fora, no? I l'he buscada des del punt de vista de que m'he trobat en molts casos amb situacions, per mi, molt dures, molt, bueno, no diria violentes, però sí dures, de trobar-me davant d'un intern amb abusos sexuals o que ha desquarterat la dona o a la mare o coses d'aquestes, i deies, com em poso aquí, des d'on puc treballar i com em puc posicionar per jo fer una bona feina. I clar, en un començament per mi era acompanyar, no? Perdó, era ajudar. Fins que va arribar un moment que vaig dir que, a veure, això d'ajudar vol dir que no m'acaba de convèncer aquest concepte, perquè per mi ajudar és quan jo no puc fer una cosa, per mi sol demano col·laboració a les companyes perquè entre tots puguem fer-ho. I vaig veure que m'agradava més i era més apropiat el concepte que des de la sistèmica ens donen, que és el d'acompanyar. Partim de la idea de que tota persona té tots els recursos i el necessari per tirar la seva vida endavant, perquè per això hem arribat a l'edat que tenim, igual que nosaltres, ells. I a partir d'aquí dius, anem a acompanyar-los a que puguin descobrir tot el que porten i acompanyar que puguin fer el seu camí, perquè nosaltres no estarem sempre a la seva vora. És una cosa puntual, estem allà, apareixem, i el dia menys pensat, canviem de mòdul, canviem nosaltres, desapareixem. Per tant, hem de fer que ells tinguin els recursos i acompanyar-los a mirar el que hi ha. I a partir d'aquí, doncs, ha estat quan, bueno, hem dit, mirem la supervisió, mirem com puc estar jo davant d'aquest cas, d'aquesta situació, com puc gestionar-ho i com puc estar jo de la millor manera possible. Perquè si jo estic bé i ho puc sostenir, puc acompanyar la persona. I des d'aquí és aquest treball. Vull dir, el fet d'estar davant, diguem, d'una persona que ha fet una agressió sexual o una agressió de violència, que són les que ens poden impactar més, dius, des d'on estic acompanyant? Des d'on hi soc? I els moviments sistèmics, com ens comentava la Carme, ens ajuda molt a situar-nos nosaltres com a professionals. Si jo estic aquí l'intern o la interna amb la persona que treballo, depèn, potser, de la distància en què jo estic, em pot permetre treballar més a gust o menys, o estar més còmode o menys còmode. De vegades el sol fet de fer un pas endarrere i poder-ho veure amb més distància, a mi ja em permet aquest espai de tranquil·litat i de seguretat, i des d'aquí poder treballar. I sempre, en tot moment, treballem des de l'acompanyar. L'acompanyem, arribem fins on ell vol, fins on ell pot. Perquè a mi em va passar una vegada, en un cas que vaig supervisar amb la Carmen Bosch, que ens va acompanyar per fer el programa d'educació emocional, i jo estava amb un intern que portava més de 20 anys a la presó, rebotat de tot, i vaig fer aquest moviment sistèmic a veure què passava, no? Vull dir, per veure què m'estava passant a mi, perquè va arribar un moment que no m'entenia amb l'intern. I vam posar l'objectiu a davant. Què va passar? Que el meu representant va agafar i se'n va anar directe a l'objectiu i l'altre es va quedar darrere. I ell feia, diu, no, jo ja confio en el professional, però ha marxat. Jo dient, home, però si l'objectiu està aquí, però si és fàcil arribar aquí. I clar, era fàcil per mi, perquè no era el meu objectiu, era el seu. Què passava? Que ell ha d'anar a l'objectiu, però pas a pas. Jo l'he d'acompanyar. Quan tu estiguis preparat o preparada, anem-hi. I jo t'acompanyo, tu fas el pas. I quan tu fas el pas, jo estic a la teva vora.
Perquè si no, què fem? Agafem i nosaltres ens n'anarem. Nosaltres veiem molt clar l'objectiu des de fora. Però quan... Acabat, això també m'ho vaig aplicar a mi. Quan tu tens un problema, com t'hi posis? Vas directe i dius, ui, no, de vegades dic, no, espera't, a veure, que necessito el meu temps per pair-ho, per acceptar-ho i comprendre-ho. I a partir d'aquí va ser com vaig començar a fer el canvi de xip i vaig dir, això de la sistèmica, dic, a mi m'està ajudant moltíssim. I a partir d'aquí, a poc vaig anar entrant-hi i vaig conèixer la Carme Tusset, l'Angélica Olvera, que ens va vindre al Puig i després a Lledoners, amb tota la voluntat d'ella, a més amb tota l'energia que porta, i dius, va ser increïble. A més, en aquests moments, diguem, és la líder mundial de la pedagogia sistèmica i l'hem tingut a l'abast, i l'hem pogut conèixer i ja hem estat amb ella, i dius, ja ha estat per mi lo més. Per mi el que més m'ha agradat de la sistèmica en general és, m'ha permès comprendre les situacions i el que passa, i a partir de que ho puc comprendre, des de la part més íntima, no només del cap, sinó des del cor, des del sentir, m'ha permès, un cop ho he comprès, acceptar-ho. I un cop ho pots acceptar, tu decideixes com a adult si ho canvies o no ho canvies. Perquè moltes vegades te trobes en situacions i la gent te fa, ho has d'acceptar, accepteu. Dic, sí, vale, com? És molt fàcil dir que accepta unes coses, no? Vull dir, jo en aquest cas recordo quan va morir la meva mare i em feien, no, no, és que ho has d'acceptar. Dic, bueno, des d'on ho accepto? Vull dir, jo necessito fer un procés, necessito comprendre què ha passat aquí per acceptar-ho. En el moment que ho vaig poder comprendre, amb tot el treball personal que tot això implica, aleshores vaig poder acceptar-ho i a partir d'acceptar-ho, llavors tu decideixes canviar i tires endavant. Jo no diré res més, perquè si no ens allargaríem massa. I penso que el maco i lo més important és que vegueu els moviments sistèmics, perquè és la manera de comprendre-ho. Perquè jo les vegades que he estat veient-ho, o la gent me pregunta com funciona i què, es dius, vine i prova i ho experimenteu, perquè és vivencial. Hi ha tota la part teòrica, evidentment, que hi és, que t'ajuda a estructurar i t'ajuda a entendre-ho, però és lo vivencial. És molt vivencial. Per tant, ho deixo aquí, dono pas a la Mònica i després la Carme que ens faci els moviments que des d'allà ho podrem comprendre molt millor. I animar-vos a que pugeu a fer de representants perquè és la manera que podreu veritablement sentir el que està passant. I ho sentim en el nostre cos. I això és l'important. Gràcies. El que hem fet durant aquest any, no? A part de fer la formació i la supervisió, clar, tot això ho teníem que recollir, no? Llavors, el que hem fet és elaborar un projecte que el tindreu a l'abast properament i també s'entregarà a secretaria, no? Per la seva supervisió. S'ha dividit en tres parts, no? Una part seria la part tota teòrica, que ha introduït la Carme i ell també, no? ha posat la seva part. I la segona part seria la creació d'aquest servei de covisió, que bueno, teniu aquí el tríptic, que on arribat el teníeu, i us preguntareu, no? Per què hem posat covisió i no supervisió? Pues, bueno, la diferència estava que la covisió és entre iguals, no? Entre nosaltres, des de l'horitzontalitat. I la supervisió és el que hem fet amb la Carme nosaltres, que és una professional, que ens ha guiat i ens ha fet pues, bueno, tot aquest procés de sentir i traure el millor de nosaltres. Durant aquest procés, el que sí que hem fet és com un reset, no?, en la nostra feina. I bueno, en lloc de ser un pare i pensar, doncs hem fet un pare i sent, no?, el sentir. Allò que ens costa tant i que demanem als altres, no?, llavors primer ho hem de fer nosaltres, llavors ens ha servit molt durant aquest any que hem fet la formació a fer aquest pas de sentir, no?, perquè posem molt les paraules, ens pugem molt a la part cognitiva, però no baixem al sentir i al deixar fluir, no?, i deixar de posar paraules. Aquesta nova mirada, no?, dins de les supervisions ens ha ajudat tant a la mirada amb els interns,
amb els nostres companys, no? Que també tenim dins dels equips aquestes diferències i aquests neguits, i també cap als nostres superiors, no? Que a vegades no entenem les ordres o què ens diuen, i bueno, és dir, com explicava, no? La Carme, cadascú té la seva posició i cadascú li paguen per pensar o per fer el que ha de fer. Com sol·licitar la comissió? Ho teniu amb el tríptic, ja us direm com. Serà emplenar el formulari, fer la petició i allí haureu de definir la demanda. La demanda pot ser pues, del dia a dia, el que us trobeu, un neguit amb un intern, no? Que, no sé, casos d'aquests típics que ens trobem, està de permís, ja està a les portes de permís, paf, un expedient disciplinari. Ara li han pillat no sé què, no està al corrent de la RC. Ostres, com és possible? Si ho té tot, ho té tot. Llavors, veiem que no està preparat, no? I com explicava ell, nosaltres pensem que ha d'anar cap allà i ell no està mirant cap allà, ell està encara a dintre, no està preparat per sortir. I això ens ajuda, diferències amb l'equip, bueno. Vale, una vegada rebuda la petició, doncs nosaltres ens coordinarem, no? Doncs si estàs del mateix centre penitenciari i allí som educadors que hem tingut la formació, o bé a través d'online, bueno, això ja us ho diríem. I després sí que agrairíem molt la valoració posterior. Després de fer la comissió, què ha succeït, ha hagut algun moviment, ha passat alguna cosa, recollir-ho, perquè és molt important de cara a fer aquesta avaluació d'aquest nou projecte, no? Que hem engegat amb molta il·lusió. Bueno, us animem a que utilitzeu aquest servei de comissió, que l'hem preparat amb moltíssima il·lusió entre tots, i bueno, aquest espai, no? D'oxigenació que han sigut per nosaltres, aquesta formació, la veritat. Anàvem allà i el temps ens passava molt ràpid, se feia molt curt, i tornàvem com a renovades al nostre lloc de treball el dia següent. I, bueno, doncs això, us animo, i que ho agafeu amb tanta il·lusió com nosaltres, i ja us passo a la meva companya Anna, que us dirà tot el que heu fet. Gràcies. Que sapigueu que tinc una visió privilegiada de tanta educació social. Eh? És molt guai veure-us a tots des d'aquí. Primer, he de felicitar el Robert per la capacitat d'improvisació que té, per saltar-se el guió de lo que havíem planejat com ha volgut. Això ho acabo de descobrir i de debò que és admirable. Una intel·ligència i una habilitat que... Vale. La meva intervenció només se centrarà en intentar fer una visió global del que ha significat per les educadores socials i els educadors la formació de la pedagogia sistèmica. Recordareu que de l'última jornada d'educadors us vam recollir una sèrie de demandes, de desitjos. Sí? Llavors, d'aquell moment, en comú estava la demanda de trobar un espai per compartir una cura, un recolzament, una visió per abordar aquells neguits que són molt universals. Llavors, la pedagogia sistèmica, els moviments sistèmics, en certa manera ens ha ajudat a tenir un 2x1. No? Per una banda, hem tingut l'oportunitat de compartir aquests neguits que difícils, de situacions complicades de la nostra feina del dia a dia, de situacions de por, d'angoixa, de càrrega, i que són universals i completament naturals, i ens ha ajudat a donar-li naturalitat, que és molt més sa que no pas amagar-lo i fer-se el valent i que jo puc i que no ens ajudava. I per l'altra banda, també ens ha donat l'oportunitat de mirar-nos, de fer evident allò que de forma inconscient no veiem, com treballem i de treure a la consciència tots aquells aspectes que, si els portem a la consciència, els podem dirigir. Sí? I que, en certa manera, té a veure molt amb els nostres desordres, com deia la companya i la Carme. No? Us faig veu
de forma molt concreta de lo que ells directament han dit del que ha significat la sistèmica pels educadors i les educadores de la COP. Per mi, el poder mirar un cas o una situació des de l'eina pedagògica dels moviments sistèmics m'ha donat més serenor per entomar els casos durs en els que se m'havien obert sentiments de por, d'inseguretat i d'altres que m'impedien veure cap a on dirigir la intervenció. El fet d'ampliar la mirada m'ha donat més seguretat i la resposta per part dels interns ha estat molt positiva, ja que s'han sentit respectats i el ritme dels seus temps. Un altre company que el tenim per aquí assegut. Per mi la sistèmica és una manera de veure les persones. Primer a tu mateix i després als que t'envolten. És una eina pedagògica molt potent que ens ensenya la part oculta i que a vegades no volem veure perquè en el fons ens fa mal. Una altra companya. A mi el que m'aporta és poder veure amb uns altres ulls allò que no se ve, que moltes vegades obviem o no li donem importància. Una penúltima. Veure i entendre d'on venim per entendre d'on venen els altres. Com ens relacionem amb l'altre que té molt a veure amb les nostres arrels i els aprenentatges de la vida. La covisió em serveix per poder compartir allò que m'encalla, per veure des d'una altra perspectiva. I una última. La revisió hacia los internos y una revisión interna nuestra que nos va dando el toque de lo importante que es el darnos cuenta de qué nos pasa en relación con los otros. Y creo que ya podem concloure que és millor explicar-lo de forma vivencial. Us animem a que participeu de forma voluntària. Us recordem que qui participi ha de signar els drets d'imatge que estan allà. I res més, que és vivencial i que és molt difícil explicar-lo en paraules allò realment que és per sentir. Vale? Moltes gràcies. I ara dono la paraula a la Carme perquè ella ens ajudi a crear l'espai. Jo volia dir una cosa, vull dir que se m'ha quedat i per mi que és molt, que és importantíssim en aquest treball, que és el no judici. Vull dir, podem estar davant de l'intern, podem treballar amb ell i no hi ha judici. I ell, quan capta que no hi ha judici, el vincle es crea i és molt maco poder treballar des d'aquesta mirada, d'aquesta perspectiva. Només volia dir això. Merci. Carme? Que puja ella primer. Baixa, Robert.